més guais són les vocals. Amb la boca oberta es fan ideals per cantar. Primer la A, atractiva és la A. Si ho entens, dius A. Després la E, explosiva E. Si et sorprèn, dius E. Les lletres més guais, quines són? Les vocals. Com es fan? Com treballar. Per què són? Per cantar. A, E, I, O, U. Ara canta tu. A, E, I, O, U. Ara canta tu. A, E, I, O, U. Ara canta tu. A, E, I, O, U. Ara la I, impressionant la I. Molt feliç dius I. Tres més guais, quines són? Les